I a la capital del Montsià, l'Ajuntament d'Amposta ha retut homenatge a més de 30 comerços a la tercera gala del comerç. En aquest acte s'ha volgut reconèixer i afavorir els comerços locals que han fet créixer el teixit comercial, econòmic i social de la ciutat. Al llarg de la gala es van atorgar premis als comerços que van complir els 25 i els 50 anys. Tot i això, també s'ha homenatjat a un establiment centenari i als 75 anys del mercat municipal. L'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs, va remarcar que del 2005 al 2015 es van perdre més de 1.000 llocs de treball i que actualment, gràcies als comerços, se n'han aconseguit 1.050. La Gala del Comerç d'Amposta se celebra bianualment, però arran de la pandèmia no es feia des de l'any 2020. Aquesta és la tercera gala del comerç, on avui seran homenatjats més de 30 comerços d'Amposta, comerços i establiments de serveis a peu de carrer, en guardons de 25 anys de trajectòria, 50 anys, fins i tot un comerç de 100 anys, i mencions a jubilacions, a trajectòries professionals de 40 anys, de 60, diverses. El que hem de ficar en valor, crec jo, és el fet que, per exemple, Amposta del 2007 al 2015 va perdre al voltant de 1.000 llocs de treball, no? I del 2015 al 2022 n'ha recuperat 1.150. Això ha sigut gràcies a gent com la que avui homenatgem, aquesta gent que fa més de 25, més de 50 i un concretament 100 anys que té el comerç obert.